Hola! Avui anem a explicar com fer els tests d'automostra del Covid, els TAR. Primer de tot, netejarem la superfície que farem servir per fer el TAR. Quan tinguem la superfície neta, ens rentarem les mans. Jo me'ls he rentades amb aigua i sabó prèviament, però doble neteja no està mai de més. I anem a conèixer què porten les caixetes que comprem a la farmàcia. Encara que siguin de diferents marques, totes porten més o menys el mateix. L'escobilló de prendre la mostra, el caset per posar la mostra, que us l'ensenyo, s'ha d'obrir just en el moment de fer la mostra, el líquid on dissoldrem la mostra presa i l'ampolleta que ens servirà per abocar-ho. Aquesta es pot aguantar dreta, però hi ha altres marques que no tenen tanta estabilitat i llavors el que fem és aguantar-ho a la caixa o porten un portaampolletes de cartró. També hi ha el prospecte, que estaria bé llegir-ho abans de fer-ho, tot i que això, amb aquest vídeo, crec que quedarà bastant clar. Ara irem a fer la presa de mostra. Abans de posar el palet al nas, prepararem on deixarem la mostra. Agafarem aquest líquid, que és el que ens dissoldrà la mostra que prendrem i a més inactiva el virus. El posarem a dintre l'ampolleta, vessant que tot hi càpiga, i ho guardarem aquí al cantó. Per prendre la mostra, ens traurem la mascareta, ens assonarem el nas per treure la mucositat i que la mostra, en vez d'agafar moc, agafi el que ha d'agafar, i ens disposarem amb l'hisop a agafar la mostra, si es deixa. Com veieu, això és l'hisop. És un palet llarg que aquí porta per agafar la mostra. L'ideal seria arribar al més fons possible del nas, però quan arribeu a un tope o que l'ull comenci a plorar és que ja heu fet una bona mostra. Ho farem amb el nas inclinat, així amb un angle de 45 graus, i anar fent rodonetes per agafar mostra de les cèl·lules del costat del nas. Anem a agafar la mostra. Ara no parlaré. És millor agafar-ho dels dos cantons. Com veieu, tenen ganes d'esternudar i a vegades et ploren els ulls. Això és senyal que hem tocat la part posterior del nas. Està bé això. Aquí ja hi ha la mostra agafada. Ho dissolem en el líquid, perquè tot el que hem agafat quedi aquí, i veureu que el tubet és flexible, amb la qual podem espremre bé l'hisop. Tanquem. Ja us dic, aquesta ampolla pot ser així o pot ser d'altres maneres, cada marca té la seva manera, però generalment tots són un símil. I ja tenim la mostra aquí preparada per poder-la abocar. Veieu, va pujant. Si està ben fet, sempre ha de sortir la ratlla de control. Si no surt la ratlla de control, que és aquesta d'aquí, vol dir que no l'hem fet bé. Si surt la ratlla de baix, vol dir que el test és positiu. Que sigui positiu està claríssim què vol dir. Que sigui negatiu no vol dir que en aquest moment no estiguem infectats per Covid. Senzillament que o no estem infectats o tenim una càrrega viral massa baixa per ser detectada.